Ei, l'esfera de neu de la iaia! Me n'havia oblidat totalment. Deia que faria realitat tots els meus desitjos. En fi, fins ara no m'ha funcionat. Mira que sóc barroer! No faig res bé! M'agradaria tant tenir un Nadal perfecte per una vegada a la vida. Martin Mystery, Nadal etern. Vinga, Martin, que ja són les 3, ara no toca fer ximpleries. Però per què no, eh? L'escola ha tancat per les vacances de Nadal. És el moment més adequat per fer ximpleries. Doncs, segons el meu programa, no. A les 3, trobar en Martin i arrossegar-lo a casa. A les 4, posar-me el pijama de franela i fer galetes de Nadal. A les 5, començar a mirar pel·lis nadalenques carrinclones a la tele. Déu-n'hi-do, que divertit. M'agrada que planifiquis les vacances fins a l'últim segon. Que t'enfums de mi o què? Mira, teta, el que vull dir és que les vacances de Nadal van de diversió espontània i no d'alegria programada. Llença l'agenda i relaxa't. Que la llenci, dius? No, sense la meva agenda estic perduda. Espero que això no sigui el que em penso que és. La Mom ens va prometre una setmana de festa. Ah! Potser només ens vol desitjar bon Nadal. Li faré un forat a l'agenda. Ei, on és en Java? M'imagino que s'amaga de tu i dels teus deliris organitzadors. Martin Mystery, endavant. Diana Lombard, endavant. Ho, ho, ho. Bones festes! M'encanta el batut de rovell. Ex, que hi has posat, Billy! És que no em quedaven ous normals i he posat rovell d'ous de rinoceront al vi de 3 banyes. Potser hauràs de programar un mal de panxa nadalenc per 3:45. Bon Nadal! Quin goig que fas! I la gorra és total! Però mira, no acaba d'encaixar amb el rotllo nadalenc. Com que en Java i jo estem sols per Nadal, hem llogat una cabana per fer pesca al gel. Quin arbre més guai! El puc tocar? Endavant! És un regal de la galàxia del Centurió. Com que és luminescent, ja no cal posar-hi llums. Oh, com mola! I a sota hi ha una coseta per vosaltres. Ostres, Mom, no calia. Un anell descodificador de llum? M'he esforçat molt per trobar un regal que t'agradés. I com que m'he fixat que t'agraden molt les coses brillants... L'has encertat de ple, tot el que brilla el distreu. Un regal excel·lent, Mom. Ei, para! Ara tu, agent Lombard. Espero que el regal t'agradi tant com en Martin. Que interessant. Què és exactament? És un petjapapers! És perfecte! Però no és un pizzapapers corrent. És una peça única, feta amb una cua de tornado que em vaig emportar de les meves vacances a Tennessee. Molt original. Gràcies, Mom. I ara, perdona'ns, però ens espera a les vacances. S'hauran d'esperar més. Han desaparegut 2 conductors en un mateix tram de carretera a les muntanyes del nord de New Hampshire. Vull que aneu a investigar-ho. Mom, que estem de vacances. En deuen haver sortit de la carretera per culpa d'una tempesta de neu. No hi ha hagut nevades en aquella zona. Com més aviat us hi poseu, més aviat començareu les vacances. Billy?
la panoràmica que jo no em perdo mai. Doncs estem oficialment perduts. L'has ben cagat. Para de rondinar. No volies Nadal? Doncs aquí el tens. Relaxa't i disfruta del paisatge nevat. Aquesta carretera em fa basarda i el teu barret em fa venir mal de cap. Aviam, una hora per tornar a l'autopista, 40 minuts per arribar a la ciutat. Seré a casa a temps per guarnir l'arbre, però em perdré la cantada de Nadal de 7:45. Calla! Ja n'hi ha prou! Passo olímpicament de la teva agenda de treballs forçats! Doncs jo passo olímpicament del teu ridícul barret lluminós i de les teves rutes panoràmiques per la neu. D'acord, mirem d'enllestir ben aviat la missió. Així tu tindràs llibertat per avorrir-te i jo en tindré per divertir-me. I mentrestant, no vull que em dirigeixis la paraula! D'acord, a partir d'aquest moment no penso badar boca. Ah! Martin! Vigila, que ens està ballant! Què era allò? No ho sé, i els teus crits no hi han ajudat gens, maca. Encara sort que no pensaves badar boca. Ai, perdona. Una altra vegada miraré de no demostrar el meu pànic. Fixa't, frenades. Potser tenen a veure amb els conductors desapareguts. Em sembla que no ho sabrem mai, perquè desapareixen tot de sobte. Escolta, estic morta de fred i tremolo com una fulla. Què me'n dius d'anar a buscar els conductors en un altre lloc? Ostres, ara sóc jo el que té por. Diana? Diana! I ja estigui tranquil, senyor diversió espontània, que sóc jo. Ai! D'on ha sortit aquella llum enlluernadora? Devien ser els fars d'un cotxe que venia. Ens deu haver fet caure a la neu. On és el cotxe? Quin misteri. Oh! Hi ha un misteri més gros. D'on ha sortit aquell poble? Caram, sí que els agrada el Nadal, aquí. Dir que els agrada és poc. Em vull dir que aquest poble és més carrincló que el teu barret. M'estimo més dir-ne festiu. No us volia espantar. Em dic Clifford. Us heu perdut? No, busquem unes persones que han desaparegut. Per casualitat, no en sabrà alguna cosa, vostè? I ara no. Aquest poblet és molt tranquil. No hi passa res d'interessant. I ara, si em disculpeu, estic enfeinat amb els preparatius del Nadal. Val més que marxeu. Només cal que seguiu el camí i tornareu a la carretera. No m'havia sentit mai tan rebutjada. Doncs jo sí, però per desgràcia ens toca treballar plegats. Jo ho deia per l'actitud d'en Clifford, perquè no es pot dir que ens hagi posat una catifa de benvinguda. Tens raó, val més que ens quedem una estona per veure què hi passa. Oh, adéu-siau a muntar el pessebre. Sayonara, torró de crema. Au revoir, a guarnir l'arbre. Ei, si això no és per flipar, ja em diràs què ho és. Ho dius pel vestuari passat de moda? No, vull dir la manera com fan les voltes a l'estany. Són exactament iguals cada vegada. Encara són més avorrits que tu. I què? És un poble petit, la gent s'aferra a la rutina. D'acord, però no trobes estrany que no hi hagi cap cotxe? I què? Potser són com els Amish i no els va gens la tecnologia moderna. I com expliques aquestes marques de pneumàtic? Ultrarellotge activat. Explora viscositat seleccionat. Què vols que et digui? Que els pneumàtics són fets de cautxú? Anàlisi de dades. La mostra està formada per un compost de plàstic. Oh, no són els pneumàtics. La neu és de plàstic. No cal que m'ho diguis, tens molta por. Mira darrere teu! Com us atreviu a espiar-nos? Que no us he dit que marxéssiu? Que jo sàpiga, vivim en un país lliure, Clifford.
A més, què pensa fer? Penjar-nos uns quants adorns de Nadal? Per què li dones idees a aquest sonat, eh? Com volies que sabés que li sortiria la vena psicòpata? Atrapeu-los, correu! Martin, què hi passa aquí? No ho sé, però em sembla que el tal Clifford controla tot el poble. Oh? Atrapeu-los! Mira, és el camí que ens deia en Clifford. Deu ser l'única sortida que hi ha. D'acord, ho confesso, aquesta no l'he vist venir. Oh, quin mal de cap. Què ha passat? L'últim que recordo és que ens han abraçat uns arbres de Nadal excessivament afectuosos. Després d'això, ni idea, però si vols una hipòtesi, jo diria que en Clifford ens ha lligat. Genial! I ara què? No m'acabo de creure el que et diré, però em sembla que estem en una cinta transportadora i que anem de dret cap a una batedora gegant. Nous? Fruita confitada? Ens volen convertir en un tortell? Ara entenc per què no m'han agradat mai. Em sembla que ja hem trobat els conductors desapareguts. Exacte! I això és el que els passa a tots els intrusos. No vull que ningú m'esguerri el meu Nadal perfecte. Ningú! M'haureu de disculpar. Haig de presidir la cerimònia de guarnir l'arbre. Martin Mystery, tot això és culpa teva! Resisteix, Diana! Gairebé el tinc! Ultrarellotge activat. Hipernavalla seleccionada. Afanya't! Turbocorda seleccionada. Estàs bé, teta? Estic bé, gràcies a tu. I toquem el 2 o encara et diré alguna cursileria? Què ha passat? On som? Dues bones preguntes, però per desgràcia sé el mateix que vosaltres. Ei, mireu! Una esfera de neu! Però és buida. Que estrany. Normalment a dins hi ha una escena pintoresca, com ara ninotets que patinen, cases emblanquinades, neu de plàstic... Ei, un moment! És això! Què? Em vols dir que estem atrapats en una esfera de neu? En una esfera de neu, no. En un món d'esfera de neu. Devia sortir de dins quan es va esquerdar. I exactament com hi estem atrapats? No ho sé, però engegaré el Llegendax perquè m'ho digui. Ultrarellotge activat. Llegendax seleccionat. Aquí. Una llegenda del segle XIX parla d'una esfera de neu antiga. L'esfera concedeix un desig al seu amo la vigília de Nadal, i quan surt el sol del dia de Nadal, l'encanteri ja no es pot trencar. En Clifford devia desitjar un Nadal perfecte i per això estem atrapats aquí. Només tenim 5 hores de marge per trencar l'encanteri. O hi quedarem atrapats per sempre. No, no. No ho permetré de cap manera. Sortiré d'aquest malson, em lliuraré de tu i tornaré al meu programa de vacances, encara que sigui l'última cosa que faci! Ja podria ser, ja. Ai, avui els peixos no mosseguen l'esquer. Peixos no agradar, soroll. Ai, Què ha dit, Java?
És una trucada de Martin i la Diana. No sé què deuen voler. Hola? Billy, ens heu d'ajudar. Estem atrapats en un poble erudit. Diana? Diana? Em sents encara? Segons el GPS del meu ordinador, no són gaire lluny d'aquí. A tot gas. No permetré que esgarreu el meu Nadal perfecte. Em sembla que tenia raó, Martin. En Clifford controla el poble. I tinc el pressentiment que no vol que trenquem l'encanteri. Val més que toquem el 2. Fugim! Ha arribat el moment de cantar una Nadala. Mira, el cotxe. Doncs no poden ser gaire lluny. Endavant! Liquida'ls! Ostres, qui m'havia de dir que acabaria d'aquesta manera? Ai, no sabeu com m'alegro de veure-us, nois, però us he ficat en un embolic, ho sento. No tant com jo, maca. Billy, alerta! Gràcies. Ja podem tocar el 2. No podem. Estem atrapats en una esfera de neu diabòlica. I el rellotge corre. D'aquí a una hora justa sortirà el sol. I aleshores ens convertirem en habitants permanents d'aquesta postaleta de Nadal. Heu provat de retornar l'esfera al seu estat original? Vols dir que funcionarà? No en tinc ni idea, però val la pena provar-ho. Java té més gorres. Bona pensada, nano. Vigila, Java, s'endureix com el ciment. Molt ben fet, Java. I ara hem de refer l'esfera. Potser trobarem un conjur al Llegendex. No tenim temps. I si fem servir els regals de la Mop? Bona idea. Martin, funciona! Sí, però funciona massa bé. Oh! Ostres, no! M'ha anat un pèl, gràcies. Java, els conductors! Java, agafa. Aguanteu!
Ospa, sort que s'ha acabat el malson. Apa, aquí. I això per què? M'ha vingut de gust fer-te una abraçada nadalenca espontània. Ei, m'ha agradat i tot. Potser n'hauries de programar més sovint. Bé, oficialment ja és el matí de Nadal. Això vol dir que en Java i jo ens n'anem a pescar, oi, Java? Nyam-nyam, peixet de Nadal. Voleu que us porti a algun lloc? Gràcies, Mom, però la Diana i jo tornem junts a casa per celebrar el Nadal. A veure quines noves emocions ens té preparades la seva agenda. L'únic que tinc preparat és tu, jo i una setmana de festa. Sí, esclar. Sí, esclar. D'això, en Martin i jo hem decidit que no estarem tota l'estona junts quan tornem a casa. L'absència reforça el sentiment, oi, Martin? Sí. Au, va, toquem el dos. Estem de vacances. Bon Nadal a tothom! Bones festes, tropa! Bon Nadal, Clifford.